Aquest dimecres es va celebrar a la plaça de la Constitució de Benicarló la quarta edició del concurs de llançament de pernil organitzat per la penya Metxero en el marc de les festes patronals. Abans de la competició, les dames de les festes van ser les encarregades de fer el llançament d'honor. Posteriorment, sota l'atenta i curiosa mirada del nombrós públic assistent, va començar la competició en les seues tres categories, infantil, femenina i masculina. Cadascun dels participants va tindre una oportunitat per llançar el més llum possible un pernil d'entre 5 i 6 quilos de pes, un pernil que amb el pas del temps va anar perdent part d'aquest pes. Cal recordar que el rècord de la competició està en més de 14 metres. Molts van ser els participants, però només tres els guanyadors, que com no podia ser d'una altra manera, es van emportar com a premi un pernil.